La campanya de Setmana Santa i el començament de la primavera han sigut el factor clau per donar sentit a l'augment del turisme a la Costa Brava. Hotels i restaurants dels municipis costaners de la Selva comencen a assolir xifres d'ocupació turística semblants als anys previs a la pandèmia. Tenim un balanç positiu. De fet, han passat més de 13.000 esportistes per Lloret en aquesta Setmana Santa i també les seves famílies que els han acompanyat. Això són unes xifres d'una ocupació aproximada d'un 80% del total dels llits que teníem a Lloret. De fet, estem amb unes dades de reserves superiors a les dades de reserves que hi havia el 2019 en aquestes dates. Això és molt indicatiu. Si el 2019 parlàvem de xifres rècord, aquest 2023 pot ser encara un rècord superior al 2019 perquè les reserves que tenim avui per aquest estiu són superiors a les reserves que teníem al mes d'abril del 2019 pel seu estiu. Sí que és cert que tota aquesta reconversió turística que han fet el sector privat, que els propis privats han invertit i reinvertit en els seus establiments i que, per tant, ha provocat un augment de categoria de les seves habitacions i, per tant, un augment dels preus, això arriba a una conclusió de que la gent més jove no pugui permetre's pagar aquest tipus d'hotel i venen altres tipus de turistes, com per exemple el turisme familiar o el turisme més adult que ve en parella, però que ve a passar uns dies a Lloret de manera molt més tranquil·la i pausada i que ho fan gaudint doncs, de totes les platges i de totes les cales que tenim. Doncs la valoració que hem de fer, havent viscut una Setmana Santa de gran afluència de gent, evidentment ha de ser positiva. Vam arribar gairebé al 100% d'ocupació de les places hoteleres i el càmping una mica més endarrere, però també tornem a tenir xifres semblants a les del 2019, però ho hem de fer des d'una perspectiva i un punt de vista diferent. Nosaltres, afortunadament, el nostre tipus de turisme, la nostra oferta i la proximitat a ciutats tan importants com Barcelona o Girona ens va permetre apaivagar, en certa mesura, l'impacte de la davallada turística. Això ens va permetre acostar-nos molt a un turisme de proximitat, ens va permetre doncs, tirar endavant en el món del turisme també en temps difícils com el de la pandèmia. Ara estem convençuts que mantindrem aquest nou turisme, però també ens tornem a obrir al turisme, diguéssim, de gran arribada. Tant Lloret de Mar com Blanes esperen viure un estiu molt intens, amb una gran afluència de turistes, fet que estan convençuts que només podran portar beneficis al municipi i a tots els negocis locals que han lluitat per mantenir-se durant la Covid.